Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. El coneixement no fa nosa, o qui està darrere, Arnau, és de Xàbia i es va unir a la comunitat youtuber el juliol del 2020. Alguns dels seus vídeos més coneguts són mitologia grega, la caiguda progressiva de l'imperi romà o les drogues de l'Alemanya nazi, entre altres. Respecte a les xarxes socials, podeu seguir-lo a Twitter, a Instagram o a Facebook. Anem a veure uns exemples. I què passa? Avui vinc a parlar-vos de mitologia grega. Això serà una nova secció del canal en la que de quan en quan parlaré de 2 mites per vídeo. Així rápido, sencillo i per a tota la família. En Insta i en Facebook pujaré només uno. Qui vulgui veure l'altre tindrà que vindre a YouTube. Els 2 mites d'avui estan relacionats entre si, així que el seu seria veure's els dos. Són el del rapte d'Europa i el del Minotaure. L'imperi romà i l'imperi bizantí era com aquí no hay quien viva i la que s'avecina, perquè mos entenguem. També les tribus germàniques que van acabar sent un mal de cap per als romans, pareix que siguen totes iguals perquè li posem aquest nom i mos quedem tan amples. Però eren diferents entre si, depenent del seu nivell de cristianització. I damunt, els que eren cristians eren arrians, que no reconeixien la natura divina de Jesús. Per a que vegeu que dins del cristianisme no era tot igual. Tu te n'anaves a l'imperi bizantí a dir que Jesús no té natura divina i t'arreaven una de bascollaes que tornaves per on havies vingut. Total. En l'Alemanya nazi tots es drogaven. Els estudiants, quan tenien examen, en comptes de fer-se un Red Bull o un cafenet, es clavaven un bon pervitin, els treballadors, per aguantar més en la faena, els actors, antes d'eixir, els escriptors, els bombers... I la propaganda nazi promocionava també el producte perquè les dones feren la feina de casa. I els del propi partit nazi i les SS també se'n prenien. ¿No eren estos tan haters de la droga? ¿Dónde están? Que yo los vea. En fi, el país antidroga corromput per ella. Així esta no farien, ja t'ho dic jo. I també una raó primordial d'això és que al tindre tot el món prenent-se pastilles dia sí, dia també, i per tant tenint-los felices i comiendo perdices, pues tenien el poble satisfet perquè no es qüestionara la dictadura ni les incongruències del nazisme. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!